L'autòpsia, com deia, s'ha confirmat que el cadàver calcinat que es va trobar ahir de vesprada en esta zona de la Creu d'Oliva correspon amb el de Bea Guijarro, la dona de 28 anys desapareguda a principis d'agost. Durant tot el dia, agents de la Guàrdia Civil han estat escarbant esta zona de la muntanya en busca de noves pistes o efectes personals que pogueren ajudar en la identificació del cadàver. Els investigadors no descarten cap hipòtesi ni que la mort hagi sigut intencionada, tot i que l'autòpsia no ha trobat signes de violència. El cadàver el van trobar dos senderistes el dimecres de vesprada a la muntanya de la Creu d'Oliva. Pràcticament en estat de descomposició i cremat. Un paratge natural pel qual el veïnat acostuma a passejar. Jo vinc d'allí ara mateix, ahir vaig estar també per ahir, però com a qualsevol dia que tinc lliure, però m'he sorprès que han trobat un cadàver. Passada la mitjanit, la comissió judicial alça el cadàver i el trasllada a l'Institut de Medicina Legal de València per a fer-li l'autòpsia. El cos està molt deteriorat pel pas del temps i perquè la zona es va incendiar fa un mes, però podria correspondre al d'una dona. Como es ahí y muy cerca de donde vive ella, ¿quién puede ser? No sé. La família de Guijarro, mare de 2 menuts, de moment guarda silenci i prudència. Ha mantingut un respecte molt gran a l'espera i no perdre, com diu, aquesta esperança de que Bea poguera tornar a aparèixer en un moment donat. L'anàlisi odontològic i de l'ADN determinarà la identitat del cos.